Sí. Vale. Perfecte. Doncs allà estaré. Per cert, a vegades hores truqueu, també. Podeu trucar al matí, que estic més lliure. Bon dia a tothom. Jo sóc en Roger i és un plaer per a mi presentar-vos l'Amic Invisible 2020. No. És l'Amic Invisible 2019. És el 24è cop que ho repetim. Ara, fes-ho bé, que diuen que la 25a és la vençuda. Vale. Bon dia a tothom. Jo sóc en Roger i és un plaer per a mi presentar-vos l'Amic Invisible 2019. Perfecte! Però ara sense haver situar. Bon dia a tothom. Jo sóc en Roger i és un plaer per a mi presentar-vos l'Amic Invisible 2019. Avui, 24 de desembre, tots i totes ens hem reunit per jugar a l'Amic Invisible. Bueno, com a mínim jo. I ara us explicaré com jugarem. Primerament, es donarà un número a cada persona i el número 1 començarà. Aquesta persona farà el següent. Tindreu uns minuts per pensar com fareu la prova. Podreu marxar de l'habitació si és que ho necessiteu. Després haurà de passar unes proves. En què consisteixen les proves? El número de la persona donat anteriorment servirà per triar la prova. El número que tingui la persona serà el número de la prova. I les proves són: 1. Imita a una persona. 2. Prova de les galetes. Una persona s'ha de menjar una galeta. La galeta, però, estarà al front i sense l'ajut de res hauràs d'aconseguir menjar-te-la movent la cara. 3. Pelar plàtans amb la boca. 4. En un minut hauràs de contestar les següents operacions. Les has de contestar totes, te les diré ràpid, no pararé. Si et pares, els segons ho comptaran. Bona sort. 5. Fes un petó al lloc on t'indiqui, cadira, la part més alta de l'arbust que hi ha al menjador dintre de les teves possibilitats i taula de la tele. Amb un got de plàstic al cap. El got no et pot caure. Si et cau, torna a començar. Et pots agenollar o, si no arribes, posar-te sobre una cadira. Prova 6. Aconsegueix portar una pilota amb una cullera des d'on comença l'armari de la televisió fins on acaba. Després, dona una volta al voltant de la taula, uns quants cops, 2, 3. Si se't cau, torna a començar fins a aconseguir-ho. La gent no et pot tocar per així molestar. Això sí, a una velocitat considerable. Prova 7. Balla la cançó Feliz Navidad del vídeo. Balla el tros ja estipulat. Prova 8. Imita fent mímica i que l'altra gent adivini què és. Heu deixat els regals en la bossa negra, però ja no hi són allà. Ara estan amagats. Després de fer la prova pertinent, donaré l'endivinall a la persona que haurà de buscar el regal. Mentre les altres persones facin les proves, tindràs temps de pensar la resposta. Un cop haguem acabat totes les proves, anirem a buscar els regals. I després descobrirem qui és l'amic invisible de cadascun. Ja estem llestos i, per tant, que comenci el joc! Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I moltes gràcies a tu. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a
sky.